El castell de l'Aro és de titularitat del Bisbat de Mallorca segons una sentència judicial. A més, el jutjat de primera instància número 6 d'Inca ha desestimat l'apel·lació de la família Ordines. Els Ordines són propietaris dels terrenys que envolten el castell i el reclamaven com a part de l'herència. Vista la sentència, són propietat del bisbat tant l'hostatgeria com la capella, la taverneta, els estables i l'obra nova. S'ha comprovat que consten registrades al seu nom des de l'any 1987. A partir d'ara, gràcies a la cessió que en fa l'Església, la Fundació Castell de l'Aro podrà fer ús i explotació d'aquestes instal·lacions sense emperons. Era una sentència ja esperada per nosaltres, perquè des de temps immemorials sempre s'ha sabut que la propietat era de l'Església i surt el poble, llavors el poble ha invertit molt de dobbers en fer les obres, i estem contents, però és una sentència molt esperada i no m'ho ha educat sorprès.